m'agrada la nostra ciutat en el seu conjunt, amb els seus barris, com ha de ser, amb el seu centre, en què tenim una muntanya meravellosa i una porta a Collserola, un parc agrari que està protegit i que tenim que seguir treballant per la gran transformació que es mereix, i un riu que l'hem de cuidar i l'hem de mimar entre tots, que podem gaudir tant de la muntanya de Collserola com del riu, però les hem de cuidar. Què canviaria de Sant Feliu? Bueno, pues, les necessitats que tenim, cobrir les necessitats i els drets que tenim a tindre unes urgències 24 hores i un servei de farmàcia tota la nit, que ens el van treure a l'agost del 2011 i que precisament aquest dijous passat en el Parlament de Catalunya ja van presentar una proposta de resolució fa més d'un any i no es va poder debatre fins a aquest dijous en la Comissió de Salut. I trist, perquè vaig veure que hi van haver-hi dos partits que van votar en contra que tinguéssim urgències 24 hores, que tinguéssim la farmàcia, que va ser Junts i va ser Esquerra Republicana, i a més, demanant també, l'altre punt era retorn de la pediatria del cap del pla, que es van desplaçar per les obres, i com a regidora de Salut que era, el pacte era una vegada acabades les obres i recepcionades, els pediatres baixaven i també van votar en contra d'aquest punt. Ha sortit el FAR, m'ha semblat que els drets són bàsics, l'educació, la salut i tindre una vida digna. Necessitem pisos de lloguer social, de lloguer assequible i de protecció oficial. El mateix que ara s'obriran els que ja portàvem al pla d'habitatge de la legislatura passada, 2017-2022, amb els pisos tutelats o assistencials. Compro les botigues d'aquí fa més de 30 anys. Què és el darrer que he comprat? Pues un ram de roses en la floristeria Armengol. Aquest és el darrer perquè l'hem posat en la carpa nostra. Li fa falta una segona biblioteca. Som capital de comarca. La nostra biblioteca Montserrat Roig en el seu moment feia de biblioteca comarcal. No la tenim. Arribarem en tot el planejament nous dintre de 5 anys o 10 anys, que s'ha de mirar una mirada llarga, no la que necessitem ara, sinó la que necessitarem, una biblioteca, una segona biblioteca i una biblioteca comarcal. Necessitem una piscina exterior perquè la que tenim a l'escorxador ens queda petita i ho veurem aquest estiu una altra vegada que ja no tenim Covid com estarem. Llavors, on tenim el complex, ha de créixer l'edifici, perquè s'ha d'ampliar, i una piscina exterior en allà. Ens fa falta un centre de memòria de la nostra ciutat, que en vez d'un museu, li diem un centre d'interpretació de la història de la nostra ciutat, que podem tindre elements patrimonials de les que també ens puguin cedir o donar, perquè penseu que els nostres estan repartits per tot Catalunya, a Ullastret, a Girona, a Barcelona, recuperar i solament a través del coneixement, com ho he dit sempre, podem fer que la gent s'estimi la nostra ciutat i la valori. Jo crec que te l'he contestat. Una lluita en el Parlament, perquè com a àvia, com a mare, que he tingut criatures, és important, i tenim dos caps, és un dret. El tema del transport, la mobilitat, tenim un problema en la nostra comarca, que és greu, i també ho treballo com a consellera en el Consell Comarcal. I el complex, ja t'ho he dit, que per nosaltres, per als santfeliuencs i santfeliuenques, és una necessitat si estem creixent. Penseu que és un dels equipaments que té més ús. Hi ha 6.000 persones cada setmana més. És brutal, i el que comporta és salut per tots i totes nosaltres, des dels més petits, des del tema escolar, a la gent més gran. A part del club. A l'última alta cultural, pues, si li podem dir cultura el que van fer ahir, pues, jo crec que sí, el pregó de les nostres festes de primavera, que per mi no es dirà fira. Ho vaig dir en el ple d'aquest mes passat, del mes d'abril, en el ple municipal. Els vaig dir que sense haver consultat a les entitats culturals de comerç el tema de la nostra entitat de roses d'aquí de Sant Feliu, els Amics de les Roses i de més, canviar el nom Fira la té tothom.
la d'espars, la d'escarxofes, la de cireres, la fira n'hi ha tot arreu. En canvi, nosaltres tenim el que és les nostres tradicions i el que ens fa identificar com a diferents, i és la nostra exposició nacional de roses, 64 anys. Si tenim festes de tardor, tenim que tenir festes de primavera. De quina? Pues mira, de la petanca i del fet a Sant Feliu. A veure, en la legislatura passada, com a sòcia de govern, que governàvem, enteníem que teníem un edifici en el que les treballadors i treballadores i la ciutadania no rebien i no teníem els espais adequats per poder-ho fer. Vam estar pensant les obres per no perjudicar ni a uns ni als altres en dues fases. Això 2018, això vol dir que ve el 2019, no tocava octubre del 2019 començar-ho a fer d'aquesta manera, que ens aprofitem d'un Covid que hi ha durant 2 anys, que tenim que fer moltes coses, moltes necessitats a la ciutadania, i ens veiem com els altres municipis que han tingut, teníem l'excusa perfecta per aturar-ho, per dedicar els diners a el que teníem que dedicar i després tornar-ho a fer. Però bueno, el que sí que és era una necessitat d'un edifici. Per això he comentat, no aportarà el que haguéssim necessitat com els altres municipis, que el que fan és aglutinar tots els serveis. Per això no entenc aquesta obra tan gran i tan faraònica, perquè no ens tocava fer una millora, però no tirar la casa per la finestra, millor dit, no? Sí, com ho han fet, si tenim soterrament és perquè també ens hi vam implicar amb el Ministeri i a tot arreu. Recordem que les rodalies estan delegades a la Generalitat, i com a tema de transport té la seva responsabilitat. D'entrada s'ha de fer en la Generalitat de Catalunya a nivell parlamentari per reclamar tot allò que és un dret, que l'altre és el transport. Per què? Perquè la gent se'n va a treballar, perquè la gent se'n va també a hospitals i perquè la gent va a estudiar. Ai! Com a professora de música, el Ramon Miravet, que vaig ser la seva primera professora, els de Penguins, que els vaig tindre quasi bé a tots, el Nil Moliner, és que els he tingut, clar, portava més de 30 anys fent classes. Llavors, és raro el qui no hagi passat per l'aula de música. A la penya del Moro. Mira que vaig suar l'altra vegada que vaig pujar. Amb la cursa de les agendes. Pues bueno, a veure, m'ho poseu difícil. De govern o sense govern? Ah, ho has deixat de tot el consistori. Bueno, pues pujaria amb el meu número 2, que no per anar per Collserola, i almenys no em perdré amb ell. S'enfaden molt en nosaltres, llavors suposo que sí que l'estem fiscalitzant.